això fa una poleta. Quan li tires un poquet la palanqueta cap avall, no cap avall, no? Quan gires baixa un poc. Però tranquil, un poquet a l'esquerra. Ara alça-lo un poc. A rectet i alça. Ahí. Ara gira. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Y un tiempo de parar de grabar y que pasaba emocionante. Demà començaràs.